La congressista republicana per Wyoming, Liz Cheney, coneguda pel seu enfrontament amb l'expresident Donald Trump, ha perdut les primàries del seu partit i no podrà optar a la reelecció. La filla del que fos vicepresident del país, Dick Cheney, ha perdut per un ampli marge davant la candidata secundada per Trump, Harriet Hayman. La majoria de candidats conservadors enfrontats amb l'expresident han perdut les primàries o han anunciat que abandonen la política. L'encara congressista és un dels dos representants republicans que forma part del comitè del Congrés que investiga l'assalt al Capitoli.